L'UGT avui ha presentat a la Conselleria d'Economia la petició de dues certificacions sobre els ingressos i les compensacions rebudes per l'impost de dipòsits bancaris. Cal recordar que l'any 2014 el govern va voler condicionar el sou dels treballadors de la Generalitat a aquest impost. Nosaltres demanem aquestes certificacions per confirmar que hi ha milions d'euros recaptats que porten noms i cognoms de treballadors de la Generalitat i que en aquest moment no sabem on som. Això ho fem prèviament a iniciar una via contenciosa amb les reclamacions que facin falta. El d'avui és un advertiment al govern que, si cal, farem, inundarem els jutjats catalans amb 3.000, amb 4.000, amb 20.000, amb les que calguin demandes per demanar el que ens correspon de la paga extra de 2014. Avui és un advertiment, avui hem presentat 20 demandes, 20 reclamacions prèvies a demandes, i veurem a veure si el govern s'asseu a negociar. Quan el govern mata la negociació, només queda anar als jutjats, i això és el que estem fent. Hem aconseguit la part meritada de 2012, hem reclamat la de 2013 i avui tanquem el cercle de les reclamacions de les extres amb aquesta demanda de 2014. Tanquem el cercle. Aquí es comprova que el govern, a més de fer mesures injustes, també ha tirat endavant mesures il·legals. I això és el que volem guanyar-lo. Volem tombar, volem que ens pagui tot el que ens deu.